Divendres 20 d'octubre per la vesprada, Montaverner va tornar a vestir-se de gala per a presentar la 15a edició de la seva mostra internacional de cinema documental Mondoc, que es celebrarà del 17 al 25 de novembre. Una gala a l'Auditori Luis Peiró que va servir per donar a conèixer el cartell anunciador del Mondoc, dissenyat enguany per David Barranca i Raúl Calderón, que reprodueix la façana de l'antic cinema de Montaverner, preservant així l'herència del setè art al poble. Des de l'Ajuntament sabeu que vos vam demanar que realitzareu aquest cartell després de veure la portada del llibre de les festes patronals i de moros i cristians d'aquest any. Sabíem que no ens defraudaríeu amb la creació del cartell del Mondoc, i així ha sigut. Una obra d'art que captura l'essència del Mondoc. La imatge, amb un fons càlid que evoca la nostàlgia del cinema clàssic, en tons sèpia o vintage que ens transmeten la sensació de la nostra història. La façana de l'antic cinema de Montaverner, un lloc que ha sigut testimoni d'innombrables històries projectades en la gran pantalla al llarg dels anys, així com històries d'amistat, amor, tristesa, plors, rialles dels espectadors que hi assistien. Al llarg de la mostra es projectaran 18 documentals, els que formen part de la programació d'enguany, seleccionats d'entre 250 treballs presentats. 12 d'ells, 6 llargs i 6 curts, participen al Premi Mondoc i la resta formen la secció mostra, la part no competitiva del festival, per acostar el millor cinema documental d'arreu del món fins a Montaverner. Cada any, la veritat que es presenten més documentals. Aquest any estarem sobre els 200 llargs, 250 documentals entre curts i llargs, i a més amb molta qualitat, uns documentals amb molta qualitat. El que m'agradaria destacar és que portem uns anys que ha tingut molta cabuda en el poble i en la comarca i cada vegada tenim molta més audiència. Hem passat de tindre anys de 2 o 3 persones en les visualitzacions a l'any passat no baixar de 40 en cap dels documentals. Tenim la sort de que quan guanyen a Cine el Mondoc després van al Goya i també s'enduen algun Goya, i això és molt d'agrair, perquè fa 2 o 3 anys que tenim Goyes en el Mondoc, per això anime als directors a apuntar-se al Mondoc, que després això dona molta sort. Documentals que reflecteixen esdeveniments reals i cada vegada amb més vessant social. En aquest any, per exemple, tenim documentals molt interessants, com per exemple un documental que vull recordar que es diu No és depre, és depressió, que parla sobre la salut mental, o un altre documental que són 45 raons, si no recorde mal el títol, per viure amb vela. És a dir, molts documentals que apleguen a la gent i la sensibilitzen sobre malalties, diguem, rares i sobre salut mental, que pense que és molt important. Com ja és tradicional, 3 seran els premis a atorgar: millor llargmetratge, millor curtmetratge i premi del públic, que des de fa 2 anys compta també amb dotació econòmica. El Premi del Públic, evidentment, quan s'acaba la sessió del documental, el públic evalua aquest documental. I després del Premi del Curt i del Llarg tenim un jurat, que solen ser els directors que han guanyat anys anteriors, els que evaluen els documentals d'aquesta edició. Vam valorar que el públic sempre solia donar-li el premi als documentals que tenien una càrrega més social, una càrrega, com vos he dit abans, més tipus dels documentals que vos he comentat, com el de la depressió, el de l'ELA, algun del càncer, i quasi sempre eren associacions els que feien aquests tipus de documentals. Aleshores vam pensar, si és per a ajudar a aquestes associacions, com no anem a donar-los un premi econòmic? I per això des de l'Ajuntament i la Corporació Municipal vam decidir que també es mereixien un premi econòmic, i perquè a més el públic és el més important de qualsevol festival. Un arrencament que va comptar a més amb la presència del diputat de Fons Europeus, Administració i Innovació, Juan Ramon Atsuara. Perquè la cultura, les persones mengem, les persones bevem, però les persones ens tenim que alimentar d'una altra manera també. I el que feu, els alcaldes, les alcaldesses, en aquest cas, els regidors, la regidora de Montaverner, l'alcalde de Montaverner, és alimentar-nos en aquest tipus de cultura. I ens alimenteu l'espírit
i l'alma. I la cultura és això, és aliment per a les persones. Enhorabona per el Mondó i que siguen molts anys més i que aneu millorant any a any conforme esteu fent. L'acte va concloure amb l'obra de teatre Globe Story, a càrrec de la companyia El Perro Azul Teatro, un espectacle amb 2 intèrprets i un piano que posa música en viu a les escenes, tal com es feia a les antigues projeccions de cinema mut a les quals ret homenatge l'obra.